vinga a treballar una miqueta més. Avui serà un gran dia. Saben aquell que diu que es troben dos, no? I un li diu a l'altre: vols treballar menys i cobrar el mateix? I es diu, coño, pues claro, no? I es veu que en aquest país tothom ha dit que clar, mola, no? En altres situacions no donem una resposta tan ràpida. En altres situacions, no sé, et trobes un tio pel carrer que et diu et donaré 10 euros i dius canvi de què? Busques la càmera? On està la broma? No, ningú en dona res, no? Per què en aquestes situacions pensem que algú ens dona alguna cosa? Per què ens plantegem que això és gratis? Va, comprem-ho. Pensem que això és gratis. Arribarà a final de mes, no sé quin mes, perquè organitzats aquesta gent que decideixen les coses no són, però arribarem a final de mes, hauràs treballat menys i hauràs cobrat el mateix. Vinga, comprem-ho. Ara anem a un altre costat. Conec un tio que ven pollastres. Pollastre l'ast. Un màquina, tio. Dels bons, Clar, li van bé les coses, fa pollastres bons, què vols? Li han anat bé les coses i té un amic, un conegut, i ha dit, hòstia, va, m'estan anant bé les coses, compro un altre remolc d'aquests de pollastres i contracto aquest tio, no? Contracto 40 hores, anem a fer-ho una mica rodó i fàcil, Contracto 40 hores, sé que si em ven 100 pollastres, em surten els números, i li puc pagar 1.000 euros. El que dic, fem-ho rodó tot i fàcil, 40 hores setmanals, ven 100 pollastres, cobra 1.000 euros, a 10 euros al pollastre, pom-pam, tot tancat, negoci rodó. Ara arriba un moment que aquest senyor no ha de treballar 40 hores, sinó 37 i mitja, i per tant, amb 37 hores i mitja, no vendrà 100 pollastres, sinó que en vendrà 93. 93 pollastres. I aquí, nyec, ja no surten els números, Podríem vendre més pollastres en el mateix temps, però no, ningú ha parlat de productivitat en aquest país. Ningú ha parlat de mesures per millorar la productivitat. Aquí tothom ha parlat de fer menys hores i punt. Ja està, i algú ja s'espavilarà de com fer-ho, per tant, vendrem menys pollastres? És així. Menys pollastres, si he de pagar el mateix, què he de fer? Pujar el preu. Els pollastres en comptes de 10 euros valdran 11 euros. I ja està, problema solucionat. Ara tornem a l'amic que 37 hores i mitja i cobrar el mateix, em va perfecte. Si abans amb els seus 1.000 euros de sou podia comprar els 100 pollastres que necessita ell i la seva família per menjar tot el mes, ara amb 1.000 euros de sou li faltaran pollastres. Per tant, no cobra el mateix, t'estan enganyant, no cobres el mateix, cobraràs menys, treballaràs menys hores i cobraràs menys. Canviaran de cop, de forma efectiva i directa, el valor del diner. El menú del restaurant serà més car, el carretó de la compra serà més car, i tot pujarà en aquesta proporció, perquè a diferència d'altres països que treballen més hores, són més productius, treballen millor els impostos que recauden i funciona tot més bé. Però en el teu cas t'han enganyat. Tu treballaràs menys hores, sí, però cobraràs menys. I el puta d'això és que ja t'han enganyat tantes vegades, tantes, que hi tornes a caure i ho fas perquè t'ho expliquen aquesta gent. Aquesta gent, aviam, com vols que un grup de persones que es diuen sindicat estiguin treballant per ajudar-te a tu? No, home, no! Treballen per ajudar-se amb ells, només amb ells. Només amb ells. A tu no, a tu t'estan cardant. T'estan cardant cada vegada que toquen alguna d'això. Cada vegada. Si no, posa'm un sol exemple que en els últims 25 anys aquesta gent t'hagin ajudat a alguna a tu. Que t'hagin fet més ric a tu. Que t'hagin donat més, no sé, educació, més evolució a la teva vida, més progrés. No, aquesta gent no treballa per tu, aquesta gent t'està cardant un cop i un altre, i cada cop més.
I els que estan al govern, que viuen en un món a part, que resulta que tenen el menú més barat del país. O sigui, tu que t'has de preparar l'entrepà de casa o has d'anar de menú on puguis i mira, abans valia 8, després 10, 12, 14, ara no sé si per 15 costa ja de trobar-ne. I ells tenen el menú allà al costat de la feina subvencionat. No, t'estan cardant. Treballaràs menys, sí, però també cobraràs menys. Ei, que tinguis un bon dia. Gràcies, xòfer.